Aquí a Cantallops no hi ha hagut sorpreses, tu. Hem pagat 40 euros. Sí, 40 euros, però recordeu, som dues persones, l'Àlex i jo. Per tant, són 20 euros per cap. Menú de 15, menú de 17, més el cafè, algun suplement d'aigua que teníem molta set, doncs hem anat a aquest preu. Igualment, 20 euros em sembla un preu més que just, perquè si mai passes per Cantallops i t'enganxa just a l'hora de dinar, doncs saps que pots fer parada i fonda aquí darrere, que dinaràs ràpid i amb una oferta que s'ajusta bé al que segurament vulguis. Escolteu, avui no tot ha sigut això. Els vídeos d'abans hem anat a Vives Ambrós i hem anat a Camellado. Sí, ja no està en aquest vídeo, recupera-ho. Vídeo d'abans i l'altre, que hem fotut un esmorzar i hem après a fer cava amb uns autèntics professionals. Ara, per professional, tu, que m'has de dir a on puc anar. Jo t'ensenyo llocs de Catalunya, però necessito que tu em diguis quins llocs són xulos. Si coneixes algun restaurant, algun lloc on s'esmorzi bé, algun lloc que sigui emblemàtic, algun productor o algú que faci alguna cosa de fora de sèrie, deixeu-m'ho comentaris i jo et prometo que hi vaig, ho gravo i us ho penjo. Anem-hi, carretera i manta!